Bona tarda, Pot Petit, com esteu? Molt bé, molt contents d'estar aquí. Molt bé, estem a punt de veure'ls en directe que presenten el seu tercer disc avui al Teatre Principal de Terrassa. I els hi farem unes quantes preguntes abans de començar. Molt bé, doncs primer de tot expliqueu-me com neix aquest projecte, quina és la intenció de cada un de vosaltres, teníeu ja vocació de l'educació o només musical? Doncs és una combinació de les dues coses. Nosaltres els dos som mestres, però a més jo vaig fer la carrera d'art dramàtic amb especialitat de musical i llavors va ser una manera com d'unir totes aquestes disciplines, l'educació amb el teatre i amb la música, i moltes ganes de fer coses que teníem molt al cap i que ens venia molt de gust fer, i així va néixer el Pot Petit. Molt bé, és molt interessant realment que estan sorgint ara últimament moltes propostes infantils que demostren que l'estigma de que la música infantil és fàcil de fer o que pot ser de baixa qualitat i no passa res, doncs no és veritat. Què li explicaríeu vosaltres a algú que encara ho creu, encara creu en aquest mite? Nosaltres el que intentem és lluitar i fer les coses com si fóssim un grup per adult, però és per famílies, és per nens, és per nenes, és pels pares, i el que intentem és fer les coses ben fetes i de qualitat. I a partir d'aquí jo crec que no hàgim d'explicar alguna cosa a algú, sinó que la gent se n'ha donat compte de que les coses estan ben fetes i pensades d'aquesta manera. Clar. I sobretot també que els pares puguin gaudir d'un espectacle que no sigui íntegrament infantil, íntegrament pensat per com funcionen els nens, sinó que els adults puguin disfrutar d'aquesta estona en família. Nosaltres els tenim molt en compte, vull dir, és un dels nostres punts claus perquè són qui ens porten els nens i les nenes a veure els espectacles, perquè no venen sols amb aquestes edats. Per tant, els tenim super en compte a l'hora de fer tant espectacles teatrals com quan fem les places. Intentem que sigui música diversa, de diferents estils, que sigui dinàmic, que sigui festiu també, i que alhora sigui atractiu de veure, i fem guinyos per atrapar-los una miqueta, coses que només entenen els adults, però que pels nens passa desapercebut, i això fa atrapar una miqueta també els pares. Això és superinteressant. I parlant de la visualitat, he vist que teniu un estil també molt concret, estètic, que cuideu molt el tema del vestuari a l'escenari, i també els videoclips que he vist que estan il·lustrats i que són molt bonics i realment mereixen la pena de veure's. Expliqueu-me una mica com ho produïu això, teniu un equip que us ajuda? Doncs sembla potser que hi hagi molta gent al darrere, però no, el Pot Petit és molt petit a nivell de que ens ho fem tot nosaltres mateixos. Sí que per fer els vídeos hem comptat amb professionals, amb un il·lustrador, amb en Guillem Moner, amb una productora audiovisual que es diu DDM, que són de Girona, i dels que estem supercontents, però sí, la veritat és que clar, el primer que veus, el primer que t'entra pels ulls és el que veus. Llavors tenim molt en compte això de que s'ha de cuidar molt l'estètica, i també tenim en compte això que anem adreçats a un públic més familiar. Llavors els colors són vius, hi ha diferents coses que els hi puguin cridar l'atenció. També els titelles, he vist que els utilitzeu. Sí. Teniu algú específic de l'equip que es dedica als titelles o també ho feu vosaltres? Sí, en Siddhartha. Sí? Explica'm això. Bé, aquestes últimes de retruc em va tocar fer-ne gran part durant el procés de creació, perquè si no arribàvem a la fita de tenir-les amb la gent que ens les havia de fer per diversos motius, i m'hi vaig posar mans a la massa, que dirien, a la cuina, i vaig passar-hi moltes hores i han sortit els personatges que havíem pensat, doncs els vam arribar a construir. És una mica també un dels punts claus del nostre projecte, combinar la música amb els titelles, amb el teatre. Hem aprofitat això, que també som actors, i aprofitar una mica aquesta teatralització de tots aquests temes, i també mitjançant unes titelles que clar, són pura màgia i que als nens els hi criden molt l'atenció i en surten ben encantats. I creeu referents pels nens també. Això és important. Com dissenyeu una mica els personatges? Penseu que cada un hi hagi un arquetip? Doncs intentem tenir molt en compte el que els hi pot cridar l'atenció i el que els hi amb el que poden connectar els infants. Llavors busquem emocions que siguin reconeixibles per ells, com per exemple la vergonya, que ens ha funcionat molt bé, la cançó del lleó vergonyós, perquè és una emoció que tots els nens experimenten, i més amb aquestes edats del públic que ens ve a veure.
I llavors doncs, és buscar l'emoció aquesta, reconèixer-la i doncs, en aquest cas és buscar estratègies com per vèncer aquesta vergonya, però també tractem la por, també tractem doncs, l'amistat. No? Intentem que no siguin cançons purament pedagògiques i educatives, però que sí que tinguin un valor al darrere, que implícitament no, els estiguem transmetent als nens i nenes. Que xulo. Molt bé. Per últim també, què li diríeu a algú que ha sortit del teatre? Què diríeu que ha après d'aquesta música en directe? Jo crec que per començar que vinguin al teatre a veure música ja és un atractiu, perquè normalment no, és molta acció teatral i nosaltres és això que explicava abans l'Helena, que barregem tant la música com el teatre, com les titelles, i jo crec que es crea com aquesta màgia que tant un nen de 2 anys es pot quedar embadalit mirant les titelles i els colors i com passa, i un nen de 9 o 10 poder estar disfrutant a tope amb les cançons i amb el que està passant. Jo crec que és el que m'agrada que es quedin amb això quan surten, no? Que és una mica màgic, que és música, no sé, que tinc la sensació agradable, si més no. Exacte, i el fet també de portar els infants a veure música en directe i a consumir cultura de manera respectuosa, de qualitat, pagant l'entrada també, tot això són valors que són importants, no? Jo crec. Super importants, no? Si des de ben petits van al teatre i ja veuen doncs, el que és la música en directe, que puguin veure 8 músics de l'escenari amb una varietat bastant gran d'instruments, clar, ja des de petits els estàs dient, ostres, mira, això és un espectacle en directe, no? És música, és cultura, és art i sobretot el que ens agrada molt és la sensació aquesta de que se'n van a casa sempre superfeliços, no? Després de veure un espectacle és com sempre sortim, que ens agrada molt rebre el feedback de les famílies que ens venen a veure i és superemocionant veure com l'emoció que encara els hi dura als ulls, tant a nens com a pares que també ens ho diuen, ostres, és que ens ho passem superbé, ens agrada tant a nosaltres com als nostres fills. Llavors, que s'emportin una bona experiència des de ben petits anant al teatre i consumint cultura, jo crec que és totalment fonamental també per un futur, que seran els espectadors que després també aniran al teatre quan siguin grans. Això anava, sí. És una base de qualitat. Totalment. Molt bé, doncs moltes gràcies. Els veurem d'aquí una estona. Molt bé. Merci. Gràcies.